Volto così. Vinga, va. Quinto per davant, peu a esquerra, creuant per davant, pas, juntem, pas, creuem, giro en diagonal. Vale? El pas, el rock a la dreta i tornem, i el sailor, step, en diagonal. Tornem-hi, twink el peu a esquerra, fem 1, 2, 3, girem 4, 5, 6, davant, 2, 3, 4, 5, 6. En diagonal encara, pas, kick, kick, 1, 2, 3, amb aquest el peu dret. Okay? I darrere, darrere, rock i tornem. Aquí pas, kick, kick, pas darrere, rock a l'esquerra i tornem sobre el peu dret. En diagonal, 5, 6, creuem, 2, 3, girem, 5, 6, pas, rock, step, sailor, step, pas, kick, kick, darrere, rock, step, creuem per davant amb el peu esquerre i girarem a l'entrada ajuntant amb el peu esquerre. Por tanto, fem-ho. Aquesta part és el kick, fem pas, kick, kick, darrere, rock, step, girem, pas, pas, darrere i davant. Peu dret. Sí? Bé, tornem-hi des del principi. Creuem, 2, 3, girem, 5, 6, pas, 2, 3, sailor, 5, 6, pas, kick, kick, darrere, rock, step, creuem, pas, girem, darrere i davant. Quan faig el pas per davant, creu i vaig a darrere, peu esquerre el tinc de darrere i ara el peu dret va darrere, darrere i davant. Com un coaster step. Sí, seria com si fos un coaster step, el que passa que juntem, eh? I pas, junto davant. Sí? Vinga, provem una altra vegada. 5, 6, creuem, 2, 3. Ara farem el rock, el sailor, sailor, step, els kicks, pas, kick, kick, pas, 2, 3, creuem per davant i ara darrere i darrere juntem davant. Aquí ve el pas amb el peu esquerre i el shuffle amb el dret. Pas i 2 i 3. El rock davant amb l'esquerra i el pas a darrere. Pas enrere. Enrere, com si fos, com si fos un mambo, davant i darrere. Fins aquí. Creuem per davant, vinga, 5, 6, twinkle, 2, 3, creuem, 5, 6, davant, 2, 3, sailor, 5, 6, davant, kick, kick, darrere, 2, 3, creuem, 2, 3, darrere, 5, 6, pas, 2 i 3, rock i darrere. Jo he de desplaçar darrere, eh? Però això, això. Quan fem els kicks, tornem-hi des dels kicks. Eh? Quan fem els kicks, hi ha primer pas, rock i creuem, ara giro per anar enrere, giro i darrere, i aquí faig com si fos un coaster step amb el peu dret, darrere i davant. Amb el peu dret a davant. Un pas amb l'esquerra i el shuffle amb el dret, 2 i 3. I ara sí, rock, step i darrere. Fem una numeració tot, va. 5, 6, i 1, 2, 3, 4, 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 5, 6, i 1, 2, i 3, 4, 5, 6. Portem el peu dret a darrere, ajuntem l'esquerra, portem el peu dret a darrere, darrere, ajuntem l'esquerra i creuem el dret. Pas, ajunto i creueu. Fem-ho aquí, si voleu, aquí mirant a mi. Acabem de fer el mambo aquest, el rock i darrere, i és pas, ajunto, creu. Rock i creu. Sí, ara sí? Vale, fem el pas amb el peu esquerre i el shuffle. 5, 6, pas, 2 i 3, 4, 5, 6, pas, acosto, pas, rock i creuer. Sí? Provem-ho? Vinga, va. 5, 6, twinkle, twinkle, amb rock, girant, amb kicks, pas, kick, kick, pas, rock, i ara enrere el coaster, darrere i davant, pas, 2 i 3, davant i darrere, pas, acosto, pas, dreta i creuem. Perfecte. Eh?
digues. És sincopat? Aquest... És un vals, no hi ha res sincopat. Si tu fas 1, 2, 3, 4, 5, 6. I el rock hi creuem, i el grep any cap a la dreta, pas darrere un quart cap a la dreta, i ara la mitja volta, pas, giro, i la punta esquerra. Marcàvem, que ja estàvem al punt d'acabar. Vinga, provem. 5, 6, twinkle, twinkle, quart de volta. En rock, giro un sailor. Els kicks, pas, kick, kick, darrere, girem, ara darrere, darrere i davant, pas, shuffle, rock i darrere, darrere, costo, creuem, esquerra i creuem, pas, darrere, un quart, pas, giro, punta. I el bàsic, que és l'únic que ens ha quedat, el bàsic de vals, per acabar el ball, davant, tres, darrere, cinc, sis. I aquí torno a començar, creuant per davant. Vinga, tu. Tot, sisplau, 5, 6, twinkle, i twinkle, i pas, rock, tornem, darrere i davant, pas, kick, kick, dreta, creuem, i darrere, darrere, costat, davant, pas, 2 i 3, rock, i darrere, pas, ajunto, creuem, esquerra i creuem, pas, darrere, un quart, pas, girem en punta, davant i darrere, darrere i costat. Vale, doncs fem-ho amb numeració, vale? Vinga, numeració. 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I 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 1, 2 i 3, 4, 5, 6. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bé, ara sí, no? Una més de pressa? Què tal? Tornem a fer aquesta paret una vegada més? A veure què passa i farem les altres. Vinga. 5, 6, twinkle, 2, 3, twinkle, 5, 6, pas, 2, 3, sailor, 5, 6, pas, kick, kick, darrere, 5, 6, per davant, 2, 3, darrere, 5, 6, 1, 2 i 3, 4, 5, 6, davant i costat, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, punta, davant, 2, 3, darrere, comencem, creuant. Peu esquerre, eh? Vinga, segona paret. Si us penseu això amb un vals, que quina cama és que no feu el moviment, el joc, no? Perquè no hi ha cap pausa, per tant sempre hem d'estar movent un peu a l'altre. Som-hi, creuem per davant, 5, 6, creuem, girem a l'entrada, fem el rock i girem el sailor a l'escenari en diagonal. Pas, kick, kick, darrere, girem, un, i ara darrere, ja vindrà el shuffle, pas, dos i tres, rock i darrere, pas, acosto, creuem, esquerra i creuem, girem a l'entrada, pas, giro, punta, davant, i aquest al final de la segona paret, repetint, aquest és el tac que repetim el bàsic, eh? Al final de la segona paret, quan acabo de fer la punta, faig el bàsic davant i darrere, i ho repetim una altra vegada davant i darrere. Sí? Segona paret. Tercera paret, hi ha un reinici després d'aquesta punta. Okay? Després de les puntes tenim el reinici. Però és igual, no ho fem ara. Ara fem la tercera i la quarta paret, que ens hi fossin seguides. Comencem, vinga, twinkle, 5, 6, davant, girem, mitja volta, sailor i kicks, pas, kick, kick, vinga, giro escenari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i 1, 2 i 3, 4, 5, 6, pas, acosto, creuem, rock i creuem, pas, giro, pas, pas, giro, en punta, davant i pas, i començo, twinkle, twinkle, twinkle escenari, seguim la mitja volta, amb els kicks, pas, kick, kick, pas, dos, girem, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
dos, tres, darrere, sí, sis, pas, dos i tres, darrere, i pas, costo, creuem, ro, i creuem, pas, darrere, pas, pas, giro, punta, davant i darrere. Què tal? Sí, així? Els torreinicis, torreinicis, fred 3, fred 5, venen tots després de marcar la punta. No fem el final, no fem els dos bàsics, sinó que tornem a començar el ball. Vinga. Provamos.